Benvinguts i benvingudes. El meu nom és Enric Gil, soc professor de Qigong. Trobareu més informació al meu web, enricgil.cat, a l'Instagram, a Qigong Enric Gil, i també al meu canal de YouTube, Enric Gil Qigong, que pronuncia Qigong, com ja saps. Avui us presento uns exercicis que es diuen els 8 brocats de seda al Baduagin. Un exercici molt popular dins del Qigong, alhora que molt efectiu i que ha donat la seva constància d'efectivitat al llarg del temps. La primera referència que tenim és en un llibre del segle V. Ha plogut una mica i aquests exercicis continuen sent igualment efectius i igualment vàlids per al nostre dia a dia. El Baduagin es va dissenyar per un treball estàtic, per la gent que portava molta estona de peu i no tenia capacitat de moure's massa i només potser tenien un espai d'una passa i des d'aquí t'havien de treballar i sentir-se forts i tonificat, encarar situacions ràpidament i solucionar-les de manera efectiva. El Baduagin és l'ABC primordial del Qigong. És habitual començar per aquestes formes. Són un seguit de 8 moviments que es repeteixen 8 vegades. Si busqueu aquesta informació en el Google, les 8 joies o els 8 brocats de seda, de seguida trobareu infinitat de referències i trobareu un munt d'exercicis en un munt de professors molt vàlids i que us ajudaran molt, però moltes vegades al veure aquests vídeos no entenem què estan fent, simplement imitem molt bé les postures, però tot el treball de dins no l'arribem a conèixer. Pautes per anar practicant el Baduagin, al teu ritme, ho pots fer divertit, ho pots fer seriós, ho pots fer profund, ho pots fer interessant, místic, com a tu vulguis, com et vingui de gust. Treballem per buscar l'equilibri, com sempre. Fins a la propera classe, que vagi molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-me. Fins una altra.